històricament l'estiu s'ha salvat en camions Cuba abastint pobles, un clàssic d'ells és Ares, on estem avui, que gràcies a aquestes ajudes d'aportacions de fora d'aigua han pogut anar a salvar en els estius. Era una obsessió de la Diputació intentar que això no tornara a passar, que això pogués donar-se-li solució, i era qüestió de planificar quina era la millor solució tècnica per a impedir que depenguérem en l'abastiment estival de l'aigua de consum humà de l'aportació de camions cubes. Afortunadament, aquesta estratègia traçada avui ja està donant resultats. Avui venim a inaugurar este depòsit en Ares, com ara farem en uns minuts el mateix en Tírig, per a poder dir que el treball en el que ens hem dedicat durant aquest temps està donant com a resultat que ja no farà falta l'aportació de camions Cuba per al subministrament estival. Enguany, històricament, el poble d'Ares passarà l'estiu amb l'aportació només d'aigua dels seus manantials, amb l'aportació de l'aigua que ha sigut capaç d'almacenar este depòsit, juntament a la resta d'infraestructures que el poble ja tenia i que li permetrà passar perfectament l'estiu sense tindre que vindre cap camió Cuba.